Àlex Durán va fer aquest dimecres la roda de premsa prèvia al partit que divendres l'ICL jugarà a Melilla corresponent a la Lliga Leport. En aquesta roda de premsa, l'entrenador Manresa va parlar de com s'ha viscut la situació política i social dels últims dies a Catalunya i Manresa. El club es va adherir a la vaga de dimarts. Àlex Durán. I sí, en els jugadors els ho vam explicar perquè ahir va haver l'aturada i nosaltres com a club la vam fer i per tant els hi vam haver d'explicar perquè teníem una sessió doble i els hi vam haver d'explicar perquè canviàvem la setmana, no? Tenim jugadors intel·ligents i amb bastanta cultura, tots ho van entendre, molts havien vist coses a la televisió, alguns sabien de què anava, alguns estaven al·lucinant del que havien vist. Bueno, els hi vam intentar explicar de la manera més objectiva possible, tot i que costi, i bé, jo crec que estan bastant al cas del que ha passat, no? Inclús ahir n'hi havia algun dels que són de fora que estava a la manifestació, per tant, bueno, jo crec que l'equip entén què passa. D'altra banda, l'entrenador assegura que no està preocupat per l'ambient que es poden trobar a Melilla. I l'ambient que ens trobarem allà, doncs bé, al final, quan vas a fora de casa, l'ambient que et trobes tampoc depèn de tu. Nosaltres ens hem de preparar per jugar contra els pitjors ambients i mentre la cosa no passi d'animar o de cridar o de el que et pots trobar en un pavelló normalment, doncs bueno, mentre la cosa no passi d'aquí, por no en tenim. El partit de la segona jornada de la Lliga Leport es jugarà divendres a les 9 de la nit i serà retransmès en directe per Ràdio Manresa.